també per la defensa de les esmenes reservades i per posicionar-se pel text del dictamen. Té la paraula l'il·lustre diputat Santi Rodríguez en nom del grup del Partit Popular de Catalunya. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Una salutació també als representants, als membres de la Fundació Empresa Catalunya, amb els que vam compartir una sessió ahir a la tarda i hem compartit també durant el dia d'avui un migdia, tot comentant aspectes d'interès tant per als empresaris com pels parlamentaris. Voldria començar també aquesta intervenció amb el capítol d'agraïments, agraïments als ponents d'aquesta llei, d'aquest projecte de llei, amb els quals jo crec que hi ha hagut una bona entesa, encara que no hi hagi hagut una entesa final sobre el text de la llei. Agraïment també al relator per la seva disponibilitat a l'hora de negociar i de debatre les esmenes que s'havien presentat. Agraïment també a la lletrada, a Anna Casas i a tot el personal del departament que ha treballat en aquesta llei i també personal del departament i especialment el senyor Soy, secretari d'Empresa del departament, que ha tingut un interès constant en l'evolució d'aquesta llei i finalment també el personal del meu grup parlamentari que ha col·laborat en la definició del posicionament final, del posicionament del nostre grup parlamentari entorn d'aquesta llei. I entrant en matèria, i per entrar en matèria vull parlar de dues coses. I una de les coses de les que vull parlar és de la llei de política industrial. I l'altra cosa de les que parlaré serà de política industrial, que no són dues coses iguals, tot i que pel que s'ha explicat avui aquí, tot i pel que s'ha explicat d'aquesta llei, dona la impressió que tota la política industrial passa per aquesta llei de política industrial. I des del nostre punt de vista això no és així, i aquest és un element que hem tingut molt en compte a l'hora de prendre una determinació sobre el nostre posicionament entorn d'aquesta llei. Començaré per la llei de política industrial i en aquest sentit recordar que la necessitat d'aquesta llei apareix amb la voluntat del govern, voluntat compartida per al nostre grup parlamentari de fusionar el CIDEM i el COPCA amb una sola agència, amb l'Agència de Suport a l'Empresa Catalana, allò que es coneix com a Acció. Fusió que era necessària fer mitjançant un text legislatiu, precisament perquè el CIDEM havia estat creat per un text legislatiu i, per tant, la seva conversió en aquesta agència única havia de fer-se també mitjançant un text legislatiu. Però a partir d'aquí ens dona la impressió que s'ha aprofitat aquesta llei per posar-li altres continguts que estan bé, que marquen voluntats, que són generalitats, però que no tenen, al nostre entendre, un efecte real sobre la política industrial. Dintre d'aquestes generalitats, dintre d'aquestes obvietats, destacar un element que, tot i les crítiques que en puguem fer, que les vàrem fer i que les podem continuar fent, com és el Consell de Política Industrial i el seu caire participatiu, i el fet que no aprofitem altres organismes. Segurament el Consell del Treball Econòmic i Social podria ser més complex perquè no són funcions que puguin ser assimilables, però sí que tenim l'Observatori de Prospectiva Industrial que hagués pogut ser perfectament, d'alguna manera, encabit o transformat en aquest Consell de Política Industrial, ampliant-ne les seves funcions. Per tant, aquest és un d'aquells elements, diguem-ne, diferents pel que fa en aquesta llei. Pel que fa a la valoració quantitativa d'aquesta llei, el nostre grup parlamentari va presentar 40 esmenes, quantitativament parlant, 22 han estat entre acceptades i transaccionades i 16 han estat no acceptades. Les dues que falten les vam retirar perquè d'alguna manera enteníem que havien quedat incorporades amb altres esmenes que sí havien estat acceptades o havien estat transaccionades o fins i tot esmenades pels grups que donen suport, pels propis grups que donen suport al govern. Per tant, des del punt de vista quantitatiu, la valoració, sobretot veient com van altres lleis i el nivell d'acceptació d'esmenes, podem considerar que l'acceptació ha sigut força positiva. I a nivell qualitatiu, aquestes esmenes han permès que aquest text legislatiu tingui algunes millores que nosaltres valorem positivament. Millores, per exemple,
en els drets dels administrats pel que fa a terminis i pel que fa a la possibilitat de fer recursos i d'introduir recursos. També perquè s'ha introduït un concepte, la llei parla, té un capítol dedicat a la qualitat industrial, no? I es parlava de la qualitat dels productes i dels serveis industrials i al nostre entendre es deixava de marge un concepte de qualitat que considerem que també és important i que sovint passa desapercebut, que és la qualitat dels processos industrials. I això ha estat introduït també en el text de la llei. Vam tenir uns debats i al final vam arribar a unes determinades conclusions sobre quina era la millor definició i la millor delimitació dels serveis vinculats a la indústria pròpiament dits, i en aquest sentit creiem que també ha millorat el text i permet una definició molt més acurada del que és o del que són els serveis vinculats a la indústria i, per tant, quina part dels serveis computarà d'alguna manera com a sector industrial. En el Consell de Política Industrial també hem introduït modificacions que considerem que són interessants i importants. Una primera és que si el govern ha de tenir la possibilitat, que la tindrà, i té que ser així, d'elaborar plans i programes en matèria de política industrial, doncs semblava lògic que un Consell de Participació pogués informar sobre aquests plans i programes del govern. I un informe no vinculant, evidentment, però sí que hi pogués dir la seva, i això semblava també força lògic. Una cosa que potser pot semblar sobrera, però que, com tenim altres experiències, no ho és, que és el fet que en aquest Consell de Participació no hi hagués una majoria governamental. Perquè com ja tenim l'experiència d'altres organismes de participació, no organismes de decisió, organismes de participació en els que el govern vol tenir majoria per evitar d'aquesta manera, segurament, que s'informi desfavorablement als interessos del govern, aquí hem garantit per llei que no hi hagi aquesta majoria governamental i això té la seva importància. També pel que fa a l'Agència de Suport a l'Empresa Catalana s'han introduït criteris de transparència en la gestió d'aquesta agència i després s'ha introduït també una definició legal d'aquest ens de coordinació i gestió de participacions industrials que ve a substituir l'empresa pública de localització industrial EPLICSA i que quedava en una disposició transitòria d'una forma una mica marginal i a partir de la llei, de la nova redacció de la llei, té un cos legal que al nostre entendre li dona l'entitat que mereix una entitat, valgui la redundància, d'aquestes característiques. I un altre aspecte